És el torn ara del grup parlamentari de Junts per Catalunya, és el torn del senyor Quim Torra. Gràcies, president. Senyores i senyors diputats, voldria que les meves primeres paraules fossin d'un agraïment molt sentit als familiars dels que van ser ahir empresonats. Gràcies per ser aquí, gràcies pel vostre coratge, gràcies per la vostra força. Moltes gràcies. Aquest és un discurs que no s'hauria d'haver pronunciat mai, és a dir, jo no hauria d'haver estat mai aquí, en aquesta tribuna. Fa poc menys de 48 hores, el candidat a la presidència de la Generalitat, el conseller Jordi Turull, exposava aquí mateix el seu programa d'investidura. En acabar, van asseure al costat del conseller Josep Rull, que l'esperava amb un somriure. Al seu darrere, la diputada Marta Rovira i en la mateixa fila, el conseller Raül Romeva i la presidenta Carme Forcadell aplaudien. Igual que ho feia uns seients enllà la consellera Dolors Bassa. Avui tots són a la presó, excepte la Marta Rovira, que es troba a l'exili. Diputats d'aquest Parlament, col·legues de tots, companys i companyes nostres, privats de llibertat, privats de paraula, privats de poder seguir representant els electors que van escollir-los. I per què? Què ha passat? Per què ha passat això? Quin delicte més monstruós deuen haver comès els nostres companys com perquè se'ls privi de llibertat a l'espera de judici? Doncs aquest crim monstruós és el d'haver volgut donar la veu al poble de Catalunya perquè els ciutadans votessin i escollessin el seu futur pacíficament i democràticament. El monstruós delicte de votar. I de voler que es fes sempre pacíficament. I pensin un moment, i després d'esgarrifar-se'n, tornin a pensar-hi. I tornin a esgarrifar-se. No és tan sols la més greu mesura que es pot prendre contra una persona, privar-la de llibertat. És una ofensa a l'honor d'uns polítics que han servit sempre amb pulcritud el seu deure de servei al país. És un fet intolerable en democràcia i és un atac directe a la sobirania d'aquest Parlament, que és la casa de la paraula i és la casa de la política de tots. Estimat conseller Turull, estimats col·legues empresonats, estimada Marta Rovira, president Puigdemont, vicepresident Junqueras, amics, com us trobem a faltar, amics Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, consellers Comín i Puig, conselleres Ponsatí i Serret, companya Anna Gabriel, a qui vaig tenir l'oportunitat d'abraçar a Ginebra fa pocs dies. Us volem aquí. Millor dit, els vostres electors us reclamen aquí. I vull també fer arribar la nostra solidaritat
a tots els ferits que va haver-hi ahir en les concentracions de protesta contra aquesta brutal injustícia que es va cometre ahir. Ens volen muts, silenciats, ens volen atemorits, espantats, fins i tot ens volen a la presó i a l'exili, però l'estat espanyol s'ha oblidat d'un petit detall. És un petit detall. He ensenyat a una dona a fer servir la veu i ara, com puc fer-la callar? Va escriure la poetessa Anna Akhmatova en traducció de Maria Mercè Marçal i Mònica Justova. I és així, és exactament així. Hem après a parlar i ja no ens podran fer callar. Ja no callarem més, perquè ja n'hi ha prou. A partir d'ara parlarem nosaltres i parlarem sense descans. I amb nosaltres parlaran lliurement més de 2 milions de catalans que avui diuen el mateix. Ja n'hi ha prou. El procés independentista ha fet saltar amb 1000 bocins els precaris equilibris dels acròbates de la transició espanyola. De fet, quan la democràcia és apenes una finíssima pell postissa, aquestes coses acostumen a passar. Ens trobem davant de tot un estat en tensió, obsedit amb la idea de destruir un moviment polític, democràtic i pacífic, de descabezar-lo. Des de la policia als fiscals, des del govern a la monarquia, des del poder legislatiu al judicial, passant per la mastodòntica carcassa estatal de funcionaris i institucions, Consells de Ministres, Consells d'Estats, Tribunals Constitucionals, Tribunals Suprems, Fiscalia, Policia, CNI, etc. L'operació A por ellos és un monstre amb desenes de caps i tentacles que es mouen per la superfície, pocs, i per sota terra, la majoria. Les clavegueres baixen tan plenes que han esbotzat l'edifici de l'estat espanyol que s'ensorra i cau a trossos, deixant surar tanta indecència acumulada. Deia el nostre candidat Jordi Turull: aquests últims mesos i setmanes hem vist fustigats els drets humans més elementals, imposades multes exorbitants, represaliats i detinguts ciutadans innocents, atacats per defensar escoles, que són temples de ciutadania, pau i civilitat. Perquè, efectivament, hem arribat a un punt que ja no es dona l'abast. Sigui un mestre o un mecànic, un diputat o un regidor, un humorista o un escriptor. Més de 900 persones a Catalunya, 900, estan sent investigades o han estat denunciades pel monstruós crim de voler votar i decidir el seu futur. Senyores i senyors diputats, prou. En aquests moments ens hi va la llibertat, la democràcia i la llibertat d'expressió. Ens ho estem jugant tot com a país? Doncs que sàpiga Seferat que els catalans no podem ser si no votem, que la nostra gratitud per tots ells, els que s'hi van deixar la pell per aconseguir-ho, és infinita. El president, el govern, els diputats que van votar a favor, els alcaldes, a la valentia dels ajuntaments catalans que senzillament van ser conseqüents amb el mandat de la terra, els càrrecs públics i funcionaris que van fer-ho possible, i amb ells i per ells, els voluntaris, a l'Assemblea i a Òmnium, i als CDRs, i a tota la societat civil compromesa. A tots, moltíssimes gràcies per tot el que vau fer. Per què els catalans no podem decidir el nostre futur? Per què no podem debatre si ens convé o no ens convé la independència? Per què no podem votar-ho? Per què nosaltres no? I els escocesos i els quebequesos sí? És hora que encara hàgim d'escoltar un sol argument per seguir un dia més a Espanya que no sigui el de la por, la porra, la legalitat o l'expulsió al cosmos o a illes desertes. Per què creu l'unionisme que ens convé seguir a Espanya? Per què no en parlem? Que ho argumenti, que miri de convèncer-nos. Per exemple, com podem millorar la gestió sanitària? Com podem assegurar les pensions? Com podem tirar endavant les infraestructures que aquest país necessiten? Seguint a Espanya o tenint el control econòmic dels recursos que aquest país genera? El diàleg i la controvèrsia a la societat catalana hauria de ser aquest: debatre sobre les xifres, els valors, les idees, els projectes, debatre, votar, votar i votar, fer política, i en canvi ens envien a la presó i a l'exili. Nosaltres, els que volem la independència de Catalunya, només ens tenim a nosaltres mateixos i a la força dels nostres arguments. L'Estat, en canvi, ens oposa la força de la força. I és precisament per això que l'autodeterminació es converteix també en autoprotecció, en legítima defensa de la gent. Perquè, en el fons, d'on arranca tot plegat? Per què aquesta pulsió autoritària de l'Estat? La negació al diàleg, el reconeixement, tan sols que hi ha un altre. Per què es combat una idea fins a procurar-ne la seva aniquilació i el descabezamiento? Des de la mort del dictador, a fe de Déu que pocs, com els catalans, han contribuït a intentar que fos possible una Espanya plural i respectuosa amb els seus pobles.
Mare meva, si hi hem esmerçat esforços, anys i dècades. Afirma Keynes que la dificultat rau no tant a desenvolupar noves idees, sinó a escapar de les velles. I en aquella sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut, votat pel poble de Catalunya en referèndum, els catalans escapàvem de la vella idea de continuar sent un poble súbdit dins d'un estat impropi. La possibilitat de la independència va aparèixer aleshores com un moviment de progrés, d'il·lusió i d'esperança col·lectiva. I va agafar força, fins a ocupar ell mateix l'espai central i transversal del país. Milers d'associacions i entitats van liderar el que ja s'anava perfilant com el projecte polític de canvi democràtic i pacífic més important de l'Europa occidental. Aquesta és la dada clau a retenir. El procés d'independència de Catalunya es basa en l'impuls sorgit de la força de canvi de la pròpia ciutadania. Un procés fet de milers d'aportacions i compromisos dels ciutadans, extraordinàriament transversal, tant ideològicament com socialment. Reconeixem-ho i agraïm-ho i preservem-ho. Els independentistes que som en aquest Parlament hi som per la voluntat de la gent que ens ha empès. Només a ells devem obediència. Repeteixo, el procés cap a la independència de Catalunya ha fet qüestionar els fonaments de la restauració monàrquica del 75. I el sistema ha fet fallida. L'Estat ha implosionat a la recerca i captura del que ha gosat qüestionar el sistema en si mateix. Però ara el rei va nu, i ho sabem, ja no es pot tapar el que s'ha fet palès, la regressió democràtica espanyola, l'autoritarisme de l'Estat, la conculcació dels nostres drets com a ciutadans europeus que som. Cap ciutadà europeu està suportant el que els catalans estem suportant ara mateix. I ho hem vist, per exemple, impedint en aquesta cambra investir fins a 3 candidats. 3 candidats que anaven en una llista electoral, que van ser votats i escollits pel poble, col·legues de tots vostès, seguin on seguin, col·legues de tots vostès, durant anys alguns. I avui un és a l'exili i els altres 2 a la presó. Aquests sí que no els podrà saludar ningú durant bastant temps. S'adonen de l'estat d'excepció que vivim? S'adonen que és impossible que continuem així ni un minut més? S'adonen que mai no normalitzarem aquesta barbaritat? I m'adreço en particular als partits de la coalició de l'article 155. Són conscients de la gravíssima situació que han provocat? De debò no se n'adonen? No s'angoixen pel punt terrible de deshumanització amb què estan enfrontant-se al que està passant? O és que potser volen permetre que no només aquest Parlament, sinó tot Catalunya sigui una immensa presó? És això el que voleu? Perquè què penseu fer amb els més de 2 milions de catalans que volen la independència? A què ens voleu condemnar? Seguiu sense voler seure i parlar? No us adoneu que tots aquests ciutadans ja han dit prou i que no volen que se'ls faci callar? No veieu que ja no estan disposats a suportar més humiliacions ni més menyspreu ni a ells ni als diputats que els han escollit? Senyora Arrimadas, ens ha dit que respectem a tothom. Ahir, mentre Marta Rovira marxava a l'exili i 6 ciutadans entraven a la presó, el senyor Albert Rivera feia un tuit dient el último que apague la luz. És aquest el respecte que vostès ens demanen? I permeti-me que els digui una cosa. Vostès i nosaltres som adversaris polítics, sembla bastant evident. Vostès i nosaltres tenim una idea de Catalunya radicalment allunyada una de l'altra. També és veritat. Però hi ha una diferència important. Que nosaltres seríem els primers a denunciar que cap de vostès pogués ser mai perseguit per les seves idees, per voler votar o per complir un mandat democràtic. Els primers. Mirin, aprofito que estic aquí. Fa pocs dies llegia el llibre de Lluís Solà, Llibertat i sentit, un llibre extraordinari d'un dels savis del país. Els en recomano la lectura, però corrin a comprar-lo perquè vagi a saber, com que el porta el títol de Llibertat, doncs potser ens el prohibeixen la setmana que ve. Per tant, llegeixin-lo. I diu coses com aquestes, per exemple. Diu, si no hi ha llibertat, no hi ha responsabilitat.
Sempre, en algun moment o altre, en practicar l'exercici de la llibertat, toparàs amb un obstacle important. Si no hi ha topada és que no vas pel camí de l'alliberament. La neutralitat en un sistema de violències és sempre una immoralitat, una abdicació. El silenci sobre el que és injust o inhumà no és senyal de llibertat, és la manifestació de la claudicació. Doncs ja està bé, prou silencis. Ara parlarem nosaltres i no deixarem de parlar. Com va parlar ahir l'ONU, ho ha recordat el Xavier Domènech, que va demanar que es respectessin els drets dels nostres candidats, en concret de Jordi Sánchez. Una resolució excepcional, vinculant i de compliment immediat. Una demostració de la gravetat de la situació d'Espanya. Però en vindran moltes més, com aquesta resolució de l'ONU. I aquests judicis polítics que s'estan instruint, tot el món veurà que les mentides i les falsedats en les que s'han volgut construir aquesta causa general contra l'independentisme és grotesc. És grotesc. I acabo, president. Voldria fer-ho parlant del conseller Jordi Turull, la segona votació de la investidura del qual queda pendent. Avui, en una situació de normalitat, Jordi Turull tindria els vots per ser president, però és a la presó. A la presó, un company nostre, a la presó. He pogut conviure amb ell aquests últims mesos, des que va sortir de la presó fins que ha tornat a entrar-hi. He pogut gaudir, com els meus companys de grup, com molts de vostès han pogut gaudir al llarg d'aquests darrers anys que ell ha fet de diputat, del seu enginy, de la seva dialèctica, del seu humor irònic, de la seva il·limitada capacitat de treball i de fumar un cigarret rere un altre, això també. Però no li he sentit dir mai ni una paraula de retret, ni un gest altíbol. És ràpid, agut, tallant. Algunes frases seves ja formen part de l'imaginari col·lectiu. Sempre recordo, Espanya no és un estat de dret, és un estat que tira pel dret. El conseller Turull, probablement, és un dels millors parlamentaris que ha tingut mai aquesta cambra. I avui és a la presó. Per a vergonya de tots, per a vergonya d'aquesta cambra, un diputat, un col·lega nostre, és a la presó com la resta de presos. Ho hem fet abans, però voldria fer arribar a la seva família la nostra admiració i tota la força, coratge i solidaritat del món per un marit i un pare extraordinaris. I a tots nosaltres, diputades i diputats, conjurem-nos per persistir i per guanyar, perquè només si persistim i guanyem, en Jordi i la resta de presos polítics i exiliats tornaran a ocupar els escons que, com nosaltres, ja els estan enyorant. En el tuit que va enviar ahir al vespre el conseller Turull deia: si us plau, dediqueu totes les energies a defensar pacíficament la democràcia i la dignitat de Catalunya. Tinc tota la confiança i esperança en el poble de Catalunya. Ell no ha fallat mai i ara tampoc no ho farà. Jordi, no fallarem. T'ho prometem, no fallarem. Gràcies. Gràcies. Gràcies,